Bona tarda a tots. Avui som aquí per fer la presentació del PAESC. El PAESC és un document estratègic de planificació energètica i climàtica total. Com molts de vosaltres sabeu, Europa té uns objectius establerts per adaptar-nos al canvi climàtic per l'any 2030. El PAESC podríem dir que és l'eina que ens permetrà portar a terme les accions per tal de superar aquests objectius. El més important és aconseguir la reducció del 40% de les emissions a casa nostra en el CO2. El PAESC inclou mesures d'adaptació als impactes del canvi climàtic, com pot ser afrontar condicions extremes climàtiques que no estem gaire acostumats, com poden ser sequeres, inundacions o onades de calor. I per poder plantejar aquestes mesures, recull tots els documents estratègics i els estudis fets a Tossa, com són l'Agenda 21, auditories ambientals, plans de mobilitat, plans directors i educació d'enllumenat públic o l'antic PAESC. En resum, serà l'eix que unificarà la planificació estratègica local. Cal recordar que en aquest projecte, Navata i Tossa són les dues poblacions escollides per fer la prova pilot per desenvolupar aquest projecte tan ambiciós. Per Tossa i els tossencs, és un orgull poder ser pioners en un projecte d'aquesta envergadura i crec que el fet d'haver estat escollit és un aval de la qualitat i tenacitat dels tècnics de la casa i dels seus equips de treball. També recordar que tenim uns formularis per poder aportar diferents propostes que avui se us presentaran i el tindreu disponible a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, que estaran allà fins al 31 d'octubre i també ho penjarem a la pàgina web de l'Ajuntament perquè tothom pugui fer les seves aportacions. Per presentar tota aquesta programació, comptem avui amb l'Anna Pi Bernat, del CIRMA, de la Diputació de Girona, que és l'entitat que ens dona suport tècnic i econòmic per a l'elaboració del PAESC de Tossa, i en Xavier Planes, de l'empresa Suno, que és l'empresa contractada per a l'elaboració del PAESC en quant a metodologia de les comarques gironines. Quan vulgueu, comenceu endavant. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir avui a participar en aquest taller per a l'elaboració del Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible i el Clima de Tossa de Mar. El que faré serà una petita introducció del marc europeu i el finançament que hem obtingut per poder desenvolupar aquest projecte. Us presentaré una mica l'índex del que farem avui. Aquest nou pacte d'alcaldes o aquest marc europeu del qual partim, uns conceptes bàsics sobre quina és la diferència entre mitigació i adaptació, d'on venim a Tossa i cap on anem, la planificació d'accions, el compromís que ha assumit Tossa de Mar, tant pels temes de mitigació, de reducció d'emissions, com pels temes d'adaptació al canvi climàtic, les accions planificades antigament en el Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible, una mica d'històric d'evolució d'emissions i consums en el municipi de Tossa i una projecció de futur, quina serà la vulnerabilitat al canvi climàtic del municipi. I, finalment, el taller de participació en el qual la ciutadania, vosaltres, participareu i ens ajudareu a validar les accions d'adaptació al canvi climàtic que us proposa l'equip tècnic, que és Suno i Diputació i CILMA. El nou pacte d'alcaldes. Com sabeu, ens trobem en una situació d'emergència climàtica, no només per sequera, sinó també per onades de calor, onades de fred, pujada del nivell del mar, precipitacions extremes, inundacions... Tot això cada cop es veurà més accentuat. Des de la Unió Europea es va iniciar una iniciativa en la qual les administracions locals assumien de forma voluntària el compromís de reduir emissions. Per tant, partim d'un antic pacte en el qual les administracions locals s'adherien de forma voluntària en el ple municipal a redactar aquest pla d'acció per a l'energia sostenible per a reduir el 20% de les emissions que generava el municipi amb l'escenari any 2020. L'any 2020, com sabeu, arriba l'any que ve i ara la Unió Europea ens demana que incrementem aquest nivell o aquest objectiu de reducció d'emissions i que, a més, no només reduïm les emissions, és a dir, la causa del canvi climàtic, sinó que, a més, comencem a adaptar-nos al canvi climàtic, és a dir, a estalviar aigua i adaptar-nos als riscos naturals que suposa el canvi climàtic. Per tant, el nou pacte d'alcaldes en el qual Tossa de Mar s'ha adherit ens demana una reducció del 40% de les emissions per l'any 2030 i incorporar aquestes accions d'adaptació al canvi climàtic, que és el que farem avui.
Com veieu, Diputació de Girona i el CILMA es van adherir com a coordinadors del Pacte d'Alcaldes de la Unió Europea, de les administracions locals de la Unió Europea l'any 2010, per tant, pràcticament tenim 10 anys d'experiència en el tema del Pacte d'Alcaldes. Dels 221 municipis de comarques gironines, més de 200 s'han adherit al pacte, i des de CILMA i Diputació de Girona el que fem és donar suport tècnic i econòmic per a la realització de les accions. Fins al moment, per a la realització d'accions de mitigació, és a dir, d'eficiència energètica i de reducció d'emissions i energies renovables. I a partir del 2015 és quan la Unió Europea ens comença a demanar que les administracions locals no només reduïm consums i emissions, sinó que ens comencem a preparar per als impactes climàtics i els riscos naturals. És en aquest moment en què Diputació de Girona i el CILMA demana finançament europeu mitjançant un projecte europeu transfronterer, que és l'ECTADAP, que és l'adaptació de l'espai català transfronterer, i a partir d'aquí és on iniciem un concurs públic per a seleccionar els municipis de comarques gironines, on els quals es farà aquests PAES pilot que serviran d'exemple per a la resta de municipis. Deixeu-me fer una petita introducció conceptual, també perquè després hem de parlar de les accions. Molta gent de vosaltres ja coneixeu què és la mitigació, és això que dèiem, actuar sobre les causes del canvi climàtic, reduir emissions de gasos amb efecte hivernacle, reduir consums energètics i utilitzar energies renovables. Per tant, són accions focalitzades sobretot en l'energia i fins al moment el que fèiem era aquest pla d'acció per l'energia sostenible per l'any 2020. Per l'any 2030 la Unió Europea ens demana que, a més, incorporem aquestes accions d'adaptació. L'adaptació vol dir actuar sobre les conseqüències del canvi climàtic. Sense deixar de reduir emissions i consums, el que hem de començar a fer és prevenir i adaptar el nostre territori per les conseqüències que tindrà el canvi climàtic i per aquests riscos, incendis forestals, inundacions, escassetat d'aigua, intrusió salina, al·lèrgies, epidèmies, actuant sobre el nostre territori per fer-lo menys vulnerable. Per tant, sobretot es tractarà d'accions d'aigua i accions de riscos naturals. És per això que en els antics PAES s'hi fica la C, amb els PAES de clima. Com veieu, en els antics PAES, i a tots el teniu aprovat, i a més amb l'informe de seguiment, es planificaven accions en diferents sectors, edificis municipals, equipaments, en enllumenat públic, en producció local d'energia, en calefacció i refrigeració urbanes, en transport municipal públic i privat, en gestió de residus, en contractació pública i en participació ciutadana. Amb el nou PAES, amb el nou model que ens demana la Unió Europea pel 2030, amb els temes d'adaptació són temes molt més territorials i, per tant, les accions poden ser molt més variades per adaptar el nostre territori a tots aquests impactes climàtics. Llavors, a més dels anteriors, tindríem temes com l'aigua, com la gestió dels residus pel que fa sobretot a infraestructures, la planificació urbanística, l'agricultura i el sector forestal, el medi ambient i la biodiversitat, la salut, la protecció civil i les emergències, el turisme, el litoral i els sistemes costaners i la contractació pública i la participació ciutadana. Per tant, a més de les accions que teníem planificades, n'hem de planificar de noves. El compromís a Tossa de Mar. Doncs el 2012, al ple de l'Ajuntament, es va adherir a aquest pacte d'alcaldes per l'energia sostenible europeu amb el suport tècnic i econòmic de Diputació i CILMA. El 2014, Tossa de Mar va aprovar el seu pla d'acció, aquesta planificació estratègica d'accions que, a més, Diputació disposa d'una línia de subvencions mitjançant la qual es poden finançar. Per tant, les accions que estan incloses dins d'aquesta planificació estratègica són directament subvencionables. El 2017 es va fer l'informe de seguiment del PAES de Tossa de Mar i el 2019, aquest any, mitjançant aquest concurs públic en el qual Tossa de Mar i Navata són els municipis pilots i han guanyat, s'està realitzant aquest pacte d'alcaldes per l'energia sostenible i el clima, aquest PAES, en el que ens comprometem això, a reduir un 40% de les emissions per l'any 2030, a analitzar la vulnerabilitat del municipi al canvi climàtic, que això és una feina que més o menys mitjançant aquest finançament europeu ja us donarem feta i que la tenim aquí per ensenyar-vos-la, i en la que planificarem i executarem accions tant de mitigació com d'adaptació. Per tant, Tossa de Mar és municipi pilot i exemple per la resta dels municipis.
Pel que fa a accions planificades, pels temes de mitigació, el que havíem fet fins al moment, a Tossa, aquí ja us deixo en Xevi, que us explicarà tots els temes de mitigació. Sí, vale. En aquí, bueno, la diapositiva aquesta, veiem el grau d'implementació que ha tingut el PAES fins ara. Són gràfiques de l'informe de seguiment i bueno, veiem que estem amb més o menys a la meitat d'accions realitzades o que estem a mig camí i, per aconseguir aquest 20%. El que ara proposem doncs, és passar a un 40%, per tant hem de posar èmfasi en algunes accions més clau o que representaria un esforç i un estalvi d'emissions més gran, com serien el transport i en producció d'energia renovable. Són els que farien baixar i si volem arribar a aquest 40% doncs hem d'anar cap aquí. Vale. Aquestes són les accions que ja estan realitzades a Tossa, que s'han fet des del PAES fins a l'informe, des del 2012 fins al 2019. Doncs els hem llistat i ara quan a l'hora de redactar la metodologia i fer el PAES pilot, doncs són les que ja hem inclòs com a realitzades i que bueno, ja no, aquí estan enumerades. D'algunes importants doncs hi ha la instal·lació de biomassa en la piscina i zona esportiva. Amb residus doncs, també s'han fet algunes accions ja de millora de tant el portaborda comercial com a concentrar punts de recollida de residus. Bueno, s'han enumerat, s'han anat fent un inventari on s'ha recollit totes les accions realitzades i aquestes són les que ja s'incorporen al PAESC com a accions realitzades. En aquest apartat serien les de mitigació, però també hem fet el mateix amb adaptació. Aquí seria, després, en la metodologia, en els PAECs, es continua fent l'inventari o recull de consums energètics dels equipaments municipals. Es mantenen el 2005, que és l'any de referència dels PAECs, aquí continua seguint aquest any. El 2011, en aquest cas, és l'any de redacció del PAECs, a més, una dada que ja sortia en el PAECs, els dos primers. I el següent, en el fer el PAES, doncs, incorporem l'any 2018, que és l'últim any amb dades complertes que tenim. Si veieu a nivell d'àmbit ajuntament, doncs, més o menys el 50% no? Representa el consum elèctric, agafa aquest pes. Un pes important també es veu que és el tema de la biomassa de la zona esportiva, que també té un consum bastant considerable. La resta és el consum de flota municipal de gasoil. I a nivell d'emissions doncs, és bastant similar, no ha canviat gairebé, tot i que perquè com que la biomassa té una emissió neutra de CO2, doncs és molt semblant als tres anys. I després, en canvi, si mirem a nivell de només equipaments municipals, doncs veiem que el pes de la biomassa encara és major. Hem reduït amb gasoil i amb GLP, em sembla que és la zona esportiva anava amb GLP i amb gasoil i hem passat a biomassa. El consum també ha augmentat. Entenc que el climatitzar el pavelló el disposar d'aquesta font d'energia, aquesta petita xarxa de calor, doncs també a nivell de quilowatts també és major, el que hem vist. I després, i a nivell d'emissions, per tant, és més similar a l'àmbit global de l'Ajuntament, però a nivell d'equipaments doncs, també és molt, molt similar. Bé, també, potser... no, em sembla que... Bueno, es redueix aquí ho tenim classificat en segons el sector, saps? Si és esport, si és administració, tots aquests gràfics, si després si heu consultat el PAES o consultareu el PAES, doncs, bueno, perquè venen de tot una explicació, venen de tot un Excel, tot això que són disponibles. Aquí. I després també també es fa un recull i un dels consums s'aprofita per fer inventariar o tenir un seguiment més acurat de l'enllumenat públic.
Aquí veiem l'evolució de cada un dels punts d'enllumenat, doncs com ha anat canviant al llarg d'aquests 3 anys. Pel que fa a l'anàlisi de la vulnerabilitat al canvi climàtic, des de Diputació i des de SILMA sempre hem volgut facilitar la feina als ajuntaments per tal que aquests es puguin centrar en la planificació d'accions. Aleshores, per la temàtica de mitigació, de reducció d'emissions, el que fèiem era donar un inventari de referència d'emissions a cada municipi. Es demanaven les dades a Endesa, etc. I es donava la informació facilitada. Pel que fa a la vulnerabilitat al canvi climàtic, el que hem fet també és una anàlisi per municipi dels 447 municipis de l'Espai Català Transfronterer, analitzant l'impacte de les onades de calor, de les sequeres, de les onades de fred, de la precipitació extrema i de la pujada del nivell del mar. Això és un document que és consultable i que ara us donarem també per treballar, i per tant és aquesta anàlisi inicial a partir de la qual ens podran planificar les accions. A més d'això, Diputació i SILMA també el que fem és facilitar una guia d'accions d'adaptació, de manera que l'Ajuntament l'únic que haurà de fer serà escollir d'aquesta llista i adaptar les accions a la seva realitat municipal. En el cas de la vulnerabilitat al canvi climàtic de Tossa, aquí veieu una mica els resultats per impacte climàtic. De fet, el que seria, marquem en groc el que suposa un increment poc important o d'una importància mitjana pel que fa a onades de calor i onades de fred. Clar, és un municipi litoral i per això sempre les temperatures seran força més estables que en altres territoris de les comarques gironines. Pel que fa al risc d'incendi, el risc d'incendi es veurà molt incrementat i pel que fa a sequeres i escassetat d'aigua surt d'un color verd, per tant vol dir que no hi haurà massa risc, però perquè vosaltres depeneu de Blanes. En el moment en què aquest subministrament d'aigua tingui problemes, doncs sí que Tossa també patirà. I sobretot l'impacte climàtic en el qual un municipi litoral com Tossa serà més vulnerable serà l'increment del nivell del mar i a les llevantades i pluges torrencials. Per analitzar aquests resultats, el que vam fer va ser calcular diferents indicadors. Llavors, aquí sota veieu en un gràfic els diferents indicadors relacionats per impacte climàtic. És a dir, per exemple, a Tossa tindrem molts de problemes pel que fa a afectació a infraestructures, edificis, platges i dunes per al tema de l'increment del nivell del mar. També tindrem una major intrusió salina en aqüífers costaners i un increment en la demanda d'energia per empitjorament del confort climàtic i del fenomen illa de calor. Així com més inundacions i riuades vinguent de les rieres i afectació a la població, increment de la mortalitat associada a la calor. Això seria com una primera radiografia que ens permetrà planificar les accions a Tossa. Aleshores, què ens trobarem a Tossa? Doncs ens trobarem unes onades de calor amb un increment del 9% en les temperatures màximes, més sequera i escassetat d'aigua, amb una disminució del 12% de la precipitació actual i un increment del 15% de dies consecutius sense precipitació. També ens trobarem pluges torrencials i tempestes, és a dir, plourà més intensament amb menor temps, per tant hi haurà més erosió i menys infiltració en els aqüífers. S'ha calculat que hi haurà un increment de 5 dies anuals respecte als dies que ja tenim actualment, amb precipitació superior als 20 litres. I tindrem onades de fred puntuals. Per tant, una distorsió climàtica en la qual ens haurem d'adaptar tots els seus impactes. Llavors, què farem avui? Avui us hem convocat com a ciutadania perquè ningú millor que els veïns de Tossa de Mar sabeu quines accions són les necessàries, tant per reduir emissions, reduir consums i potenciar les energies renovables, com per adaptar-nos a aquests riscos climàtics i planificar accions de reducció de consums d'aigua, per exemple. El que farem serà facilitar-vos la llista d'accions que s'ha elaborat des de l'Ajuntament, els serveis tècnics, juntament amb l'empresa Suno, perquè vosaltres us la llegiu i valideu quines són prioritàries, quines són poc prioritàries i sobretot ens indiqueu si ens n'hem deixat alguna. Si hi ha algun equipament que podríem incorporar alguna acció, si teniu accions al cap tant de mitigació com d'adaptació, doncs seran molt, molt benvingudes. I si us sembla, doncs ens podríem sentar en petits grups i dedicar-hi doncs, 20 minuts de treball i després 10 minuts per posar-ho en comú. I en principi res més. Moltes gràcies per participar, perquè la vostra participació és indispensable per als bons resultats del projecte. Moltes gràcies.
El canvi climàtic per nosaltres, més enllà de ser una certesa científica, és una evidència ambiental i paisatgística. Alors, au cours du prochain siècle, le réchauffement climatique va sûrement s'accélérer. On va avoir donc une augmentation des températures et une instabilité climatique qui va provoquer la répétition beaucoup plus fréquente de ce genre d'accident, notamment les aiguats et les tempêtes. Bé, de fet, l'escalfament planetari afecta algunes zones del planeta més que unes altres. La Mediterrània és un espai força sotmès a aquest element i, per descomptat, també l'espai català transfronterer. Fa que els episodis siguin més extrems, que quan fa calor faci més calor, que quan hi ha sequera duri més la sequera, que potser fora d'hora doncs, faci fred, i això, per descomptat, fa que les nostres plantes es tornin boges i no sàpiguen si han de brotar, si han d'esperar, si han d'hivernar, i això doncs, ens comportarà adaptar-nos a tot aquest canvi. Per fer front al canvi climàtic, en primer lloc, hem d'intentar frenar-lo, l'hem de mitigar, és a dir, hem de ser més eficients en l'ús d'energia i, sobretot, hem d'evitar l'utilització, com fins ara, de combustibles fòssils, que són els causants del canvi. Però el canvi climàtic és un vaixell de gran tonatge, el rumb del qual no es canvia així com així. Per tant, tindrem variacions importants, fem el que fem. Això ens porta directament a la necessitat d'adaptar-nos a les noves situacions. Oui, c'est sûr que la consommation, enfin la production de la viande pose problème pour la planète, surtout cette production industrielle qui demande énormément d'énergie, énormément d'eau. Et on sait très bien qu'on va quand même sur des périodes de sécheresse, surtout dans cette région. Cal triar varietats mediterrànies, varietats adaptades als episodis de calor, de sequera, com per exemple la carinyana blanca, que és una varietat molt nostra, molt empordanesa. Alors je pense qu'on a une chance, les hommes préhistoriques sont nos ancêtres et qui nous ont appris comment s'adapter à ces changements et ne pas rester fixe contre ces changements. Il faut changer, il faut bouger, il faut s'adapter. Una enamorada de la bicicleta, intento anar-hi sempre que puc. Acheter local, oui, acheter les légumes d'ici, les légumes qui ne sont pas pollués par les pesticides aussi. Dono una segona oportunitat als productes i això fa que vaig a mercats de segona mà o compro en mercat local. Pel nostre present. Pel nostre futur. Per la responsabilitat que va portar envers les generacions futures. Cal actuar ja. Réveillons-nous. Jo m'hi adapto. C'est une responsabilité pour tout le monde. Jo crec que hem de ser militants actius contra l'escalfament del planeta. On doit agir maintenant, même si c'est peut-être un peu tard, pour agir sur le climat, pour la génération d'après, pour nos enfants. Pour notre présent, pour notre futur et pour notre planète. Si les hommes ne sont pas solidaires face à ces changements climatiques, on aura une diminution démographique trop important. La natura s'adaptarà amb facilitat al canvi climàtic. Ho ha fet al llarg de la seva història. Som nosaltres els que tenim un problema i ho hem d'entendre. Els perjudicats pel canvi climàtic som nosaltres, que a més en som els causants.